Bon dia, bona tarda, bona nit, latinos todos. Si ja et sents preparat per construir petites frases, avui veurem com pots construir estructures simples per expressar la teva opinió. Endavant! Si ja tens l'oïda acostumat a sentir a parlar en català, és el moment de començar a ficar cullerada en les converses per explicar el que et passa pel cap. Atenció, ficar cullerada o literalment meter cucharada. Vol dir intervenir en algun assumpte o donar l'opinió encara que ningú ens ho hagi demanat. Per exemple, en veure la reunió s'hi va costar per ficar-hi cullerada. O el teu pare sempre ha de ficar cullerada en els nostres assumptes. Una expressió semblant, però sense la connotació de voler entremetre's en una conversa, seria dir-hi la seva. El verb dir, en sentit general, té el sentit de pronunciar, de decir, però l'expressió dir-hi la seva, o dir-hi la teva, o dir-hi la nostra, significa opinar, i sempre va acompanyat amb el pronom feble i, perquè forma part del verb dir-hi. En aquesta qüestió no puc dir-hi la meva, o podeu dir-hi la vostra sempre que vulgueu. Ara bé, per començar a dir-hi la teva, pots introduir una frase amb crec que, creo que. És molt fàcil de recordar perquè sona alguna cosa que es trenca. Jo sempre m'imagino una branca seca que es parteix per la meitat. Jo crec. Crec és la primera persona del singular present del verb creure. I et pot servir per expressar la teva opinió en frases com aquesta. Crec que hauríem de votar totes les decisions. O no crec que baixi el preu del gas aquest hivern. Al meu entendre és també una expressió que pots fer servir per introduir la teva opinió, expressant així la teva manera de veure un assumpte. A més, pots situar-lo al principi de frase o també al final. Al meu entendre, la Berta és una persona especial. O els alumnes no haurien d'anar uniformats al meu entendre. Donar el parer significa donar l'opinió sobre què cal fer en un afer o sobre alguna cosa. Per exemple, a parer meu hauríem de fumigar tot l'edifici. O al meu parer has de fregir primer la ceba. Penso que. De la mateixa manera que utilitzàvem el crec que hem vist abans, penso que ens serveix per donar la nostra opinió i expressar allò que ens passa pel cap, allò que pensem. Per exemple, penso que si canviessis de feina t'aniria millor. O penso que la reparació ha sortit massa cara. Per mi o per a mi, per expressar opinió o punt de vista. Segons la normativa, tant podem dir per mi o per a mi. Les dues formes són igual de vàlides en aquest cas. A més, la pronunciació és pràcticament idèntica. Veiem alguns exemples. Per mi, tot el que necessita és una mica d'ajuda. O per mi, hauríem d'insistir en algunes trucades. Com deia, podem construir aquestes frases tant amb per mi com per a mi. Podem escollir la forma que ens sigui més fàcil o més natural. Però ja que som en aquest punt, explicaré la diferència entre aquestes dues expressions amb un exemple. Si jo dic la frase Aquest vídeo ha estat fet
per mi, he d'utilitzar per mi. Este vídeo ha sido hecho por mi, perquè en soc l'autor, en soc l'emissor. En cas contrari, si tu dius aquest vídeo ha estat fet per mi, has d'utilitzar para mi. Este vídeo ha sido hecho para mi, perquè tu n'ets el receptor, el destinatari. El punt de vista, que també es fa servir en castellà, el punto de vista o el modo de ver, l'utilitzem per reforçar la idea de subjectivitat, del punt de vista on veiem nosaltres les coses, des del prisma on veiem les coses. Per exemple, des del meu punt de vista estem millorant cada dia, o ha donat molt bones explicacions des del meu punt de vista. Estar convençut o tenir el convenciment és una manera d'adoptar una opinió amb arguments al darrere. Per exemple, estic convençut que superaré l'examen, o estic convençut que els lladres coneixien la casa. Sospito que. Aquest cop fem servir el verb sospitar. El que expressem és una mica de desconfiança i també intuir el que passarà. Sospito que o tinc la sospita que. Sospito que aquest cop tampoc agafaran el culpable. O sospito que el Bernat faltarà el dilluns. El criteri podem dir que és la facultat de jutjar. Per tant, de donar l'opinió segons el teu propi criteri. Per exemple, segons el meu criteri, el reciclatge està mal organitzat. O, segons el meu criteri, això és un disbarat. Doncs si vols, pots començar a fer servir alguna d'aquestes expressions aquí a sota, a la caixa dels comentaris. Expressa la teva opinió. I ja ho saps, si t'ha agradat o servit el vídeo, doni un like, un me gusta, un m'agrada i ens veiem aviat!